Barcelona té diverses platges, totes són accessibles, però n'hi ha dues concretament que tenen servei de suport al bany, que és la Nova Icària, aquesta que estem ara, i la Barceloneta. I la Creu Roja, les persones amb l'humitat reduïda, les acompanya fins a l'aigua a través d'unes cadires amfíbies, estan en l'aigua amb ells, després els acompanya a la dutxa i fan el suport, diguem, perquè la persona es pugui banyar com qualsevol altre ciutadà. És un servei totalment gratuït, té un horari, matí de 11 a 2 i de tarda de 4 a 7. I no es té que trucar ni avisar. Si tu te presentes aquí, te diriges al servei de Creu Roja i demanes que t'ajudin i ells pues, t'ajuden. Hi ha molta gent que ve de fora de Barcelona, coneix aquest servei, perquè clar, ja tenim la platja, i avui concretament hi ha un senyor de Badajoz, que tenien un familiar aquí a Barcelona, i l'he vingut a conèixer, i bueno, encantats no, de veure doncs, que hi ha tot aquest servei.